Si hi havia avui un lloc on calia tenir un ull posat amb motiu de la Diada era a Badalona. La supressió dels actes polítics institucionals decidida per l'alcalde Xavier García Albiol havia provocat forta controvèrsia política i social. I avui l'alcalde ha estat escridassat quan participava en la tradicional ofrena floral. Ha reiterat que el problema va sorgir quan la resta de grups no van acceptar els canvis que ell proposava, entre ells mantenir la bandera espanyola a l'Ajuntament. Encara no havia començat l'acte que Òmnium Cultural celebra cada any a Badalona quan l'alcalde Xavier García Albiol ha arribat a la Plana. Només detectar la seva presència, la majoria dels assistents l'han rebut amb xiulets, crits i proclames d'independència. La gent mostrava així la seva disconformitat amb la suspensió dels actes oficials de la Diada per part de l'alcalde. Òmnium mantenia la seva ofrena al monòlit de la Plana, com ha fet des de l'any 84. L'alcalde hi ha volgut participar com a representant del Partit Popular. Ha cantat als segadors i amb diversos membres del seu partit ha fet l'ofrena floral. A Badalona la Diada l'ha organitzat a l'Ajuntament amb els mateixos termes que s'ha organitzat els darrers anys, igual que els darrers anys, i que si no hi ha hagut l'ofrena i el discurs és perquè aquells que formen part de la institució no han volgut participar en els dos actes institucionals de la Diada. La resta de regidors de l'Ajuntament de Badalona han fet la seva ofrena floral de manera conjunta. Volíem que d'alguna manera hi hagués un acte institucional a la ciutat de Badalona i creiem que era la manera de fer-ho. Ens vam posar d'acord divendres a la tarda davant de la suspensió dels actes institucionals per part del PP i vam creure que tots tres alguna cosa teníem que fer. Ferran Falcó, de Convergència i Unió, ha aprofitat per dir que no descarta presentar una moció de censura contra l'alcalde si demà no s'absté en el ple de l'Ajuntament, on els partits de l'oposició donaran suport a les mobilitzacions en contra de la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Si aquesta línia vermella es traspassés, a aquest alcalde li quedarien, almenys pel que fa a la nostra voluntat, ben poques hores al càrrec. Més de 80 entitats han fet aquest matí la seva ofrena al monòlit de la Plana. Òmnium Cultural, amb la seva presidenta Muriel Casals al capdavant, han desplegat dues pancartes del Déu Jota. A més de l'apartat polític i cultural, també hi ha hagut representació d'associacions socials reivindicatives i esportives.